que ja estàs dempeus i el vent ja no et colpeja. Tens clar que ets capaç, menja't el món, sigues valenta. No cauràs un altre cop, malgrat tot et vas prometre ser més forta pels teus fills traumats per un mal parit que et va sotmetre als seus cops. Ferides obertes, ja has estat durant molt temps convivint amb la por. Ferides obertes. La tempesta ja ha passat, t'has remat contra la inèrcia i has trencat amb totes les barreres que un fill de puta et va imposar.